La volta al món a peu, dia 239. Es fa molt estrany això de gravar sense el micro. És més còmode perquè clar, no s'ha de connectar res. Nit molt humida, ja ho veieu aquí, extra humida, extra, però molt tranquil·la i relativament freda, en el bon sentit. És a dir, m'he pogut tapar amb el sac tota la nit i he dormit d'una tirada, tu. A vegades me'n desperto amb calor, suant, etc. Molt bé, avui ruta turística per a alguns llocs que he considerat que veia al mapa que eren interessants i ens anirem desviant de la ruta segons em convingui una mica. Us presento el Giant Hawkweb, una planta molt important que heu de conèixer si veniu a Geòrgia a caminar. S'assembla al hawkweb, no sé com es diu en català, normal, que és el que és més petit, l'haureu vist, a Catalunya també està, crec. Diries, és la versió gran d'aquesta, no? Doncs no, encara que s'hi sembla, és diferent. El perill que té és que si sense voler la trenques i la sàlvia de la planta, que és com el líquid interior que deixa anar quan la trenques una branca, si aquest líquid toca la teva pell, fa que la teva pell perdi tota la seva capacitat de protegir-se contra el sol. Nosaltres ens posem crema de sol, però a part d'això la pell ja té com una crema de sol natural, no? Doncs el contacte d'aquest líquid amb la pell fa que perdi aquesta capacitat i al mínim contacte amb el sol, pocs segons, et surten unes butllofes terribles i unes cremades com si, com si l'haguessin passat amb un encenedor, literalment. És brutal. Aquí no passa res perquè està per la carretera, que per cert n'hi ha per tot arreu, però a vegades quan vas caminant per prats alpins has de passar a prop d'algunes d'elles, a mi em va passar l'any passat, i bueno, no passa res, simplement anar en compte de no trencar-la, però és perillosa. M'acabo de trobar un home allà passejant per la carretera aquesta i hem tingut una conversa, bueno, no sé si li diria conversa perquè, clar, molt complicat, però bueno, fent servir la paraula pehit, que vol dir caminar, és la paraula clau que s'ha d'aprendre en tots els idiomes, doncs bueno, més o menys ens hem pogut entendre. L'he dit que venia des de Batumi, no l'he dit que venia des de Barcelona. Batumi, Borjomi, Tbilisi, i ha fet uau, m'ha donat la mà. Després m'ha dit que tenia 93 anys. Molt bé, tu. Hi ha molts georgians que són molt malcarats, especialment a Tbilisi. Gent que t'atén els serveis de botigues, el que sigui. Però després hi ha gent que és supermaja, superhospitalària aquí, sobretot a les zones rurals. D'acord? Ahir no us ho vaig ensenyar, però vaig poder carregar el mòbil a dintre una església, una petita capella. A veure si avui tinc la mateixa sort. Veig que hi ha un candau a la porta, per tant, malament. El que us deia, m'han parat aquests senyors. Com es deia? Your name? Again? No sé si volen trucar, però que em convida a un cafè. Home, encantat. Fa dies que no prenc cafè. Què? Ah, ostres, la cigonya. La cigonya, n'hi ha moltes per aquí, És la que vam veure ahir. Sí. Bueno, jo pensava que venia un cafè i m'han ofert sopa aquí. Bueno, són les 8, amb una mica de pa. Bueno, està bé, Genial, me la menjaré molt a gust. Trobo que està boníssima. Fan mantega, ells, que ara l'he pogut provar. Boníssima, mantega. No hi ha vist mai, fer mantega, jo crec. Que bo. Genial. Ostres, que bona aquesta sopa, no sé què porta, Arròs? Porta arròs, però el sabor està... No sé, és com un... No sé, un formatge, no sé com dir-ho. Està boníssima, Ara em diuen que són grecs. De Tessalònica, Calimera. Calimera. Bé, això ja estic flipant. Ela te napiu mem cafè. No, clar, no sé què diu tampoc, però... Estic flipant que aquí a Geòrgia hi hagi grecs. Estan per tot arreu, Bueno, no sé què dir. Genar. Ok. Tinc amics grecs, a veure si m'ho poden traduir. I Tessalònica, que és on vaig estar jo. Ja està. Després m'han donat també pa, formatge, espectacular. Però hi ha hagut un malentès,
I és que abans d'entrar, el tio em diu Lari és la moneda d'aquí. I jo pensant, bueno, per l'esmorzar voldran alguna de diners, està bé, em sembla perfecte. I després, quan estava sentat a la taula, em torna a dir Lari. I bueno, quan acabo, ja quan serveixen, em donen tot, i jo, bueno, vale, moltes gràcies, me'n vaig, no sé què. Et trec la cartera, i amb el traductor els dic, quan us puc pagar? I llavors el tio s'ofèn, s'ofèn una mica, i m'agafa els diners i me'ls torna a ficar a la cartera. I em diu, no. Llavors, amb el traductor hem intentat... M'han dit, no ho tradueixis al grec, tradueixo al rus. Bueno, en fi, que jo crec que ha sigut un malentès per la paraula. La paraula Lari, potser en un altre idioma que fan servir ells, que no sé, deu ser quin, no sé si el rus o el grec, no sé, deu voler dir una altra cosa. Deu voler dir, jo què sé, entra, vine, no ho sé, saps? Llavors, aquí hi ha hagut un malentès i no em volien cobrar res. Que per cert, no crec que fossin grecs. Simplement pot ser que hagin viscut a Grècia a treballar, perquè a la zona del nord de Grècia hi van bastants georgians a treballar. Aquest gos ha sortit d'aquesta finca. No porto l'ultrasons, després us explico per què. A veure, tronca la pedra. Vale. Sí, però no s'acaba de... Porta un collaret, vull dir que és d'ells, Tota la pedra funciona momentàniament, però després segueixen venint, Vale, crec que ja està. Sempre que dic crec que ja està, després mai està. Desviació de 2 quilòmetres, un per anar i un per tornar, per anar a veure uns petroglifs de l'època mesolítica. Això he llegit. Cap allà, a veure si val la pena. Crec que no seran fàcils de trobar, perquè estem aquí, a la part alta d'aquest congost, i estan cap allà, però cap a baix. Llavors seguiré i baixaré d'alguna manera cap allà, a veure si els trobo. Estan aquí sota, en principi, sota aquesta roca, segons Google Maps. Deixo la motxilla aquí, perquè no cal, i a veure si puc baixar sense fotre'm de lloros. Aquí tenim pel que sembla una de les pintures, no sé com dir-li. Aquí tenim com un home. Vosaltres creieu que això és real? Home, jo si el Google Maps ho fica, vull dir, serà que algú ha decidit, no?, que això és històric. A veure, a priori hi ha gent que ha fet una mica de vandalisme. Veig aquí una espècie de cèrvol. Llàstima que la gent que ho ha tocat, A veure, intentaré posar en pantalla això de quina època en principi és. N'hi ha més, I són els altres... No, pintures no li diria, no? Petroglifos. Doncs mira, més animalons. Bueno, tu, què, ha valgut la pena? No tant per això, que és curiós, sinó l'entorn, que és bastant guapo, no? M'he sentit Indiana Jones per un moment. Bueno, ara ja pujant... Mira, ve algú. Crec que no són turistes que venen a veure els petroglifs. Bueno, el que és flipant és aquesta extensió de terreny. Aquests prats alpins infinits, increïbles. Si segueixes cap allà, de fet, hi ha molts quilòmetres, no sé si més de 100, en els quals no hi ha cap poble, ni cap ciutat, ni cap carretera, ni res. I si segueixes, només trobes aquests prats i al final arribaries a Armènia. Increïble. Ui, avui ja veig que quedarà el vídeo llarg. Mireu que ja hi ha. No ho havia vist venint per aquí dalt, perquè estava com aquí amagat. És com un refugi lliure, no? No ho sé, anem a veure. Què és això? Lo del refugi lliure ho deia mig en conya. Perquè aquí... Ui, ortigues. Aquí m'estranyaria que hi hagués això, però... Hi ha unes taules aquí, serà una capella? Què serà això? A veure... Oh, hi ha candau. Llàstima. Bueno, també podria ser refugi, aquí sota, dormir.
apartar una mica les taules i posar la tenda. Vaig a parar una estona a contemplar el paisatge i a jugar a la tenda. I per acabar-ho d'adobar, el llac aquest gegant, tu. Aquesta zona de Geòrgia és molt desconeguda i molt espectacular, eh? Visca Barça, visca Hala Madrid, Hala Madrid. Lamine Yamal is number one. Number one. Bon dia, sóc l'Enric del dia després. Resulta que vaig borrar el vídeo perquè pensava que l'havia pujat i no l'havia pujat i ja havia borrat alguns clips. Per tant, gravaré alguns clips a sobre per explicar el que havia passat. Bastant cutre, però és el que hi ha. Aquí simplement arribo a la ciutat principal de la zona aquesta i menjo un dinar que no val mai la pena. Amanida i pollastre. Molt normalet. Les 4 de la tarda, missió secundària cap allà, anar a veure el pont de Diamant i el congost del riu Hrami. Això és un congost molt maco en el que han posat un pont de vidre amb un diamant al mig. Cutre, guapo, què en penseu vosaltres? En qualsevol cas, jo vinc des de l'altra banda del congost perquè a la banda on hi ha tota aquesta història han posat també un parc d'atraccions, com zona d'hotel, resort, parc aquàtic. I venia de l'altra banda, dic, bueno, des d'aquí podré veure-ho. I m'he trobat aquesta tanca. I dic, ostres, tu, quina mala fe, no? Entenc que és el negoci, però quina mala fe. Però clar, dic, vaig a obrir per provar, suposo que estava tancat. Tu, si tenen la porta oberta i no hi ha una senyal de no puc passar, doncs passo. Aquí es veu. Què us sembla? A veure, si tota la muntanya estigués esperant aquestes coses diria malament, però si només és aquí, no està malament. Per què no he anat? Perquè costava 30 euros l'entrada, uns 30 euros. Dic, home, ja he gastat prou amb el tema d'haver perdut el micròfon. Darrere aquesta muntanya, aquest turonet, hi ha un llac. Sí, aquí dalt hi ha un llac. I seria guapíssim acampar al costat del llac. Perquè, clar, estaries en altura, en un llac, veient la posta de sol, la sortida del sol, el paisatge tan bucòlic. Normalment els llacs estan a baix i aquest està a dalt, no? Genial. Bueno, què passa? M'ha donat per llegir les reviews al Google Maps d'aquest llac i hi ha aquest comentari. Aquesta part tampoc va quedar gravada. El que diu la crítica és: hi ha molts gossos grans a la zona, cuidant de les vaques. Si el propietari no està a prop, estaran molt feliços de menjar-te. Això és Geòrgia, senyores i senyors. Tingueu en compte. Com a contrapartida, hi ha un lloc interessant per acampar a 3 quilòmetres. Les 8:30, aquí tenim el suposat lloc d'acampada d'avui, una església, no a l'interior, o potser sí, sinó més aviat fora, perquè he vist que potser l'herba està a una alçada decent. Anem a veure.
Doncs no hi ha res més gravat. Ja està. Llàstima perquè va passar una cosa bastant interessant, que és que em plantejo fer vivac al porxo de l'església, no dintre, lògicament, però al porxo, perquè feia bastant de vent i així no havia de plantar la tenda. I de cop i volta s'encén una llum i comença a parlar una veu d'una dona en rus. Bueno, jo interpreto que és rus. Tenien allà una espècie de càmeres de vigilància connectades per internet, perquè hi havia una antena, i potser algú m'estava veient des de casa i allò era el so de l'alarma, no ho sé. Al final no vaig fer vivac allà i vaig plantar la tenda i bueno, doncs, una nit amb molt de vent, em va costar plantar la tenda del vent, vaig haver de tensar moltíssim, però va quedar ben plantada. Super tensada, crec que és la millor plantada que he fet d'aquesta tenda i bueno, demà al matí us explico com ha anat la tenda. Demà al matí, que és avui, no? Ja us explico com ha anat la nit. Resum, 45 quilòmetres, un cafè, he parlat amb 6 persones, 0 refrescs i m'he gastat 12 euros. Ha sigut un dia bastant maco, em sap greu que el vídeo hagi quedat així, però bueno, crec que s'ha pogut copsar com a mínim la primera part del dia, no? Que ha estat bé. I aquests paisatges, doncs, grandiosos, no? Gegants aquí al costat de la carretera, no sé, aquestes valls increïblement amples. Va ser un bon dia, va ser un bon dia. Demà més i espero no tornar-la a liar. Bona nit.